Hola, bon dia. Soc la Maria Xinec, soc pediatra de l'àrea bàsica d'Almacelles, pediatra d'atenció primària, i avui us parlaré de les indicacions de l'ús de l'ondansetrò a l'atenció primària i a la població pediàtrica. Primer, us poso una mica en antecedents perquè ha sortit aquest protocol ja fa uns anys que no es recorda, molts medicaments que eren antiemètics, com la metoclopramida, el dimenitrinat, la domperidona, els corticoides, doncs es va desaconsellar el seu ús a la població pediàtrica, sobretot per la manca d'evidència científica i també pels efectes secundaris que tenien. Llavors, a dia d'avui no teníem medicaments recomanats en vòmits que estiguessin causats per gastroenteritis, o sigui, de causa vírica, en infants i adolescents. Llavors, de tots és segur que està disponible ja des de fa molts anys l'ondansetrò, però per fitxa tècnica l'única indicació aprovada de l'ondansetrò era aquesta, per control de les nàusees i els vòmits induïts per la quimioteràpia en nens a partir dels 6 mesos, ja sigui per via oral o parenteral, i també per la prevenció i tractament de les nàusees i vòmits postoperatoris a partir d'un mes, i en aquesta indicació només per via parenteral. Això és el que tenim per fitxa tècnica d'indicació de l'ondansetrò. Som conscients, i des de l'ICS també, que a molts centres i als hospitals se donava l'ondansetrò fora de fitxa tècnica per intentar controlar aquests vòmits incoercibles i fer més fàcil la rehidratació oral. De fet, hi ha diversos estudis publicats i metanàlisis que, pues, això, que conclouen que una dosi única d'ondansetrò és eficaç per controlar els vòmits causats per gastroenteritis en població pediàtrica. Però què passa? Que això és fora de fitxa tècnica. Llavors, per poder-lo donar, és necessari que hi hagi un protocol que avali el seu ús. I llavors la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS va demanar a diferents professionals, a diferents farmacèutics, tant pediatres d'atenció primària com farmacèutics de l'ICS, elaborar això, un protocol amb uns criteris d'ús que avalés donar aquesta medicació per a aquestes indicacions fora de fitxa tècnica. Llavors, és el protocol que heu rebut tots, però ens agrada, des de la Comissió de Farmàcia, pues, explicar-vos o fer quatre pincellades d'aquest protocol per poder generalitzar el seu ús a les consultes d'atenció primària. Llavors, quines són les recomanacions d'ús i pel que donarem en un ondansetrò als nens a les consultes d'atenció primària? Pues són pacients pediàtrics amb GEA, sí que és veritat que a vegades els vòmits sols són les primeres 24-48 hores del quadre i que encara no tenim la diarrea, però sí que ja estem orientant cap a un quadre víric. I que compleixin tots i cada un dels següents criteris. Han de tenir vòmits de repetició. Llavors, hem acordat definir que almenys ser a partir de 2-3 vòmits hora i que aquests vòmits de repetició puguin comprometre la rehidratació oral. En nens de 6 mesos a 14 anys, o sigui, tota l'edat pediàtrica a partir dels 6 mesos, i que pesin més de 8 quilos. I sobretot, i això és un criteri que hem de tenir molt en compte, que s'hagi intentat fer rehidratació oral ben realitzada, ja sigui al CAP o al domicili, i que aquesta rehidratació no ha sigut efectiva. Llavors, què donarem? Sempre via oral. Aquest protocol no és per la medicació endovenosa, sinó només per la via oral, en dosi única. Els nens de 8 i segons el pes, hi ha 3 dosis. Nens de 8 quilos a 15 són 2 mil·lígrams, més de 15, entre 15 i 30, 4 mil·lígrams, i majors de 30 quilos, una dosi de 8 mil·lígrams. Llavors, el que he dit abans, sempre s'ha de fer primer una prova de tolerància oral, ja sigui al CAP o assegurar-nos que s'hagi fet bé a domicili, que és administrar entre 5 i 10 mil·lilitres de suero de rehidratació oral, que és d'aquàrius, begudes ensucrades, cada 5-10 minuts durant 30 minuts. Si tot i fer-ho bé continuen els vòmits, doncs llavors administraríem l'ondansetrò.
De què disposarem els CAPs? Els CAPs disposarem de comprimits o pel·lícules bucodispersables, però n'hi ha de 4 i de 8 mil·lígrams. Què passa amb els nens de menys de 8 quilos, que, o sigui, entre el que els tocaria la dosi de 2 mil·lígrams? Llavors, hem d'agafar la pel·lícula de 4 mil·lígrams i dispersar el comprimit en 10 mil·lilitres d'aigua. Llavors, a continuació, assegurar-nos que estigui ben dispersa, que la solució sigui homogènea, i carregar una xeringa, 5 mil·lilitres, que és l'equivalent a 2 mil·lígrams d'ondansetró, i administrar-la immediatament, ¿vale? Per assegurar-nos que la suspensió està ben feta. Després, ja els nens que els hi toqui 4 i 8 mil·lígrams, és un comprimit dispersable. Si el nen vomita 15 minuts després d'haver pres el fàrmac, podem repetir la dosi. El temps d'inici de l'ondansetron es calcula més o menys a partir dels 30 minuts amb una absorció del 100% via oral. Llavors, el metabolisme és hepàtic i agafa concentracions plasmàtiques cap a l'hora i mitja d'haver-lo administrat. I té una durada, una vida mitja d'unes 3 hores. Llavors, com estem, hem de ser conscients que estem donant, encara que tinguem un protocol d'ús, estem donant una medicació que està fora de fitxa tècnica, amb la qual és molt, molt important parlar amb els pares, que ens donin el seu consentiment informal, que verbal és suficient, anotar a la història clínica que els pares ens han donat, la família ens ha donat el consentiment, que aquest pacient compleix els criteris d'ús i la dosi que hem administrat. És molt important anotar i tenir-ho ben anotat a la història clínica per evitar problemes. Quins efectes secundaris pot tenir l'ondansetron? Pues pot tenir diarrea a les 48 hores, que no són seus lleus i limitades, i és un fàrmac que té risc de prolongació del cute, amb el qual, si tenim un nen que tingui un cute llarg congènic, hem d'evitar aquest fàrmac. També pot provocar arritmia cardíaca de tipus torçat de quants. Però en les revisions que s'han fet sistemàtiques, amb molta sèrie de pacients, conclouen que no cal fer electrocardiograma prèvia a l'administració. Aquí, amb aquest quadre, que tindreu el protocol, teniu totes les reaccions adverses de l'ondansetron. Aquí, a aquest quadre, s'han exclòs les reaccions adverses que estan relacionades amb la via endovenosa. Com a interaccions i precaucions especials, no es pot donar si un pacient està prenent apomorfina, i el que hem dit abans, com pot perllongar el cute, s'ha de tenir administrant precaució quan hi ha nens, pacients que estiguin prenent fàrmacs que prolonguin el cute, que el protocol té tota la llista, o també fàrmacs que provoquin alteracions hidroelectrolítiques. L'ondansetron pot reduir l'efecte analgèsic del tramadol, i si un pacient que estigui tomant un inhibidor de la recaptació de la serotonina o un inhibidor de la serotonina i de la adrenalina, s'ha de monitoritzar el pacient. Aquí hauria de valorar risc-benefici si cal, és imprescindible administrar-lo, i si decidim que l'administrem, s'ha de monitoritzar el pacient. Llavors, molt important assegurar-nos que estem davant d'un quadre que sigui de vòmits causats per etiologia viral, dintre d'un quadre, encara que sigui inicial, d'una gastroenteritis. Perquè, si no, no està, en la resta de casos de vòmits incoercibles, no estan complint el criteri d'aquest protocol. Quan haurem de derivar el pacient a l'hospital sense donar-li l'ondansetron? Pues si hi ha malestar general, si és un pacient que el tenim clínicament deshidratat, si està inestable hemodinàmicament, si presenta vòmits en projectil o vòmits biliosos, perquè llavors ja dubtarem que sigui un cas d'una gastroenteritis vírica, si ha associat un sagnat rectal, si són vòmits amb sang, si tenen un dolor abdominal intens o signes clínics que ens facin pensar que estem davant d'un abdomen agut, i hi ha també símptomes o signes d'alteració neurològica, per exemple, estar inconscient o alteració del nivell de consciència, amb signes meningis, una fontanel·la embombada, estar letàrgic, convulsions, o també derivar en pacients que li hem administrat l'ondansetron, però tornem a provar rehidratació oral i continuem vomitant. Aquests nens han d'anar derivats a l'hospital.
I després, en nens que tinguin factors de risc, doncs, immunodeprimits, amb malalties cròniques, doncs, haurem de valorar individualment aquests pacients. Llavors, aquí al final del protocol també tenim l'algoritme, que és un algoritme molt senzill. Doncs és gastroenteritis, vòmits incoercibles dintre del quadre viral i cadascun dels següents criteris, els vòmits de repetició, l'edat, més de 6 mesos entre 14 anys, més de 8 quilos i que no hagi sigut efectiva la rehidratació oral al domicili. Hem de fer una anamnesis i una exploració física per descartar les causes dels vòmits. Llavors, si hi ha criteris de derivació hospitalària, de l'hospital. Si no hi ha criteris, provarem tractament a l'atenció primària. Provarem tolerància oral o si estem segurs que l'han fet a domicili i l'han fet correctament. Si hi ha hagut bona resposta, doncs llavors no continuem amb la rehidratació oral i donarem instruccions a domicili. I si no hi ha hagut bona resposta a la rehidratació oral, donarem l'ondansetró. Sempre parlant amb la família, anotant a la història clínica i 20-30 minuts després d'haver donat l'ondansetró, continuarem amb la rehidratació oral. Si hi ha bona resposta, donarem l'alta i instruccions a domicili i si no hi ha hagut bona resposta, llavors derivarem a l'hospital. Aquí teniu la bibliografia que ja surt al protocol. I felicitats a totes en el Dia de la Dona Treballadora i no treballadora també.